Us asseguro que no us deixarà indefrens i que lluny de desaparèixer en el temps continuarà inspirant-nos i emocionant-nos durant molts i molts anys la llegenda de Sant Jordi. Perquè aquesta llegenda forma part de la nostra identitat cultural i de la reivindicació d'un país. En tots vostès us deixo amb Lluís Ortega i la resta d'acompanyants. Bona tarda a tots. Primer que res, moltíssimes gràcies per acudir a l'estrena que tanta il·lusió ens fa ensenyar-vos la llegenda de Sant Jordi, el curtmetratge de Sant Jordi, la princesa i el monstre, que l'han fet, es pot dir que en temps rècord, ha sigut una mica precipitat tot. La veritat és que aquesta llegenda jo no entenc mai com és que no s'ha portat mai al cinema. És una llegenda que a mi m'encanta, és una època de l'any que també m'encanta, tant per les roses, per els llibres, per la festa en si, i no ho entenia. I així que pot ser una bogeria, però fa un mes vaig dir, podem ser els primers i podem fer-ho i ho farem, va. I vaig animar tot l'equip tècnic, artístic i tot de mares implicades que per animar els xiquets, a comprar-los la roba, tot. Vull dir que hi ha hagut una participació molt increïble i sense tota aquesta ajuda no es podria haver fet aquest projecte. La llegenda de Sant Jordi, per ficar-nos una mica en situació, comença al segle XIII, quan el frare Jacopo de Barazza va escriure un llibre que es va fer molt important, que es deia La llegenda àurea, que un dels episodis era parlar sobre un cavaller que es deia Sant Jordi. Era tot molt diferent, era un cavaller que defensava el cristianisme i va ser molt important, va ser com el best-seller medieval d'aquella època i van passar molts anys, segles després, i va ser fins al segle XIX, perquè aquesta novel·la que he dit va inspirar el personatge a seguir, es va transverjar una mica tot el que era el personatge aquest de Sant Jordi, fins al segle XIX, que Joan Amades va fer el costumari català, que és més o menys el que coneixem avui per la llegenda de Sant Jordi. S'ha anat igualment, s'ha anat modernitzant, modificant i tal. Llavors, jo tenia ganes de fer-la com he dit i espero que us agradi. Torno a dir, me torno a repetir, perquè sense tanta ajuda aquest curt no hauria sigut possible. Necessitàvem atrezzo, necessitàvem escenaris increïbles, aquí el canal els tenim. Vaig demanar a l'Ajuntament si em podien cedir vestuari medieval, vaig demanar al Gresol si em podien cedir també atrezzo medieval, corones que tenien. Així que sí, en seguida van voler participar. Llavors, al ser la primera vegada que es portava al cinema la llegenda de Sant Jordi, vaig pensar que era una notícia important. I vaig comentar que vam parlar entre tres, a veure si van dir que no era notícia. Però això no s'acabava aquí. Llavors, de sobte va sortir l'ajuda d'un patrocinador de Clínica Dental Subirats, que gràcies a ell, la seva aportació monetària que ens donarà, la posarem tota per a promocionar xarxes socials, de manera que aquesta setmana que ve aquest curtmetratge serà vist a tot Catalunya i possiblement el veurà més gent que no l'hagués vist a l'informatiu de TV3. Perquè les xarxes socials, com sabeu, estan a l'ordre del dia i s'expandirà. El curt suposo que sí, pot veure molta gent, o sigui que moltíssimes gràcies, Cristian. I ara vull cedir la paraula a aquests artistes que també m'han ajudat, a Tere, que també va vindre a fa de reina. I la veritat ha sigut un goig actuar amb ella, dirigir amb ella, perquè ho ha fet molt bé. A Rubén li vaig demanar si tenia, perquè no hi havia temps, quasi estava enviat amunt i li vaig dir no tindràs alguna cançó d'aquestes? I em va dir, no, te la faig. I em va fer una cançó increïble que després mos tocarà i després la sentireu dins del curtmetratge, que encara us posarà la carn de gallina. A mi l'he escoltat 50.000 vegades i també Joel mos va salvar. Mos vam quedar de cop. El compositor, que ja nos havia cedit, va dir, ostres, Lluís, me sap molt de mal, però no podré fer-lo. I corrent, buscant, l'amic Juanjo Villarroya, que suposo que el coneixeu tots, m'ha dit, coneixo un xaval en un talent increïble. I aquí va sortir Joel i mos va fer una banda sonora que sí, no es quedava curt. I Consol, una artista que la coneixeu tots.
actriu, cantant, i sempre està al peu del canyó. És el que feia falta. Així que ara els cedeixo la paraula i moltes gràcies a tots. Bona tarda. Jo sabeu que faig teatre, des fa molts d'anys, estic acostumada a sortir en un personatge i un guió, i Lluís m'ha dit, tens que pujar, tens que parlar, doncs aquí estic. I jo, la meva experiència és que m'enxís al teatre, però tinc que confessar, no sé si tinc molts de companys, que m'enxís a l'experiència del cine, que li dia a Lluís, altra vegada tornem a gravar? Dic, si jo sortim una vegada i surt com surt i ja està. Doncs bueno, és algo diferent, xulíssim, sobretot participar en la cultura del poble, d'unir-nos i de si fem feliç algú, no? En un ratet, doncs perfecte. Gràcies. Bueno, pues, quan Lluís me va enviar el missatge, me quedo una mica parat perquè me diu ho necessito en 7 dies i claro, nosaltres pues, normalment composem per a temps i per a les coses, però últimament pues, sí que ens demanen pues, l'Ajuntament d'Alcanar, alguna cosa de notar o en aquest cas el curtmetratge li vaig dir, bueno, pues passen 4 frases del guió i intentaré fer alguna cosa. I, bueno, com sempre ens passa els que creem algun tipus de visual o música, no estem mai a gust en el que ens queda i menys en tan poc temps. Espero que us agradi el curs, espero que us agradi la cançó, sobretot com han fet tota aquesta gent que són increïbles. Bueno, jo no molt més a dir a part del que ha dit Ruben, però jo crec que han sigut unes setmanes de treball molt intens per part de tot l'equip i jo crec que el resultat ha sigut més que genial, ho podreu veure vosaltres mateixa. I res, per a mi és d'agrair poder treballar amb gent tan seriosa i tan treballadora com és Lluís, com és Ruben i tota la comunitat darrere d'aquest projecte. I res, gràcies a vosaltres per vindre i no res. Bueno, jo quan Lluís sempre diu va, Consol, que participaràs? Clar que sí. El set-art és un art que aquí al Canà està poc explotat, que val la pena donar-li joc. És un món que quan entres t'enganxa perquè sí que és com el teatre, però el teatre és en viu, és en directe, t'has de saber un guió que va sortint. La pel·lícula té les seves coses molt diferents, no? Tens que estar centrada en aquell paper teu, però tens la gran sort que si surt malament ho pots tornar a repetir. Després juga un paper molt important la música en el cinema, ja ho sabeu, una mateixa escena en música o sense música perd qualitat. Per això aquí uns grans músics. Després, i clar, els protagonistes, que en aquest cas són uns xiquets fantàstics que vaig tindre el gust de conèixer, que no coneixia, i que ho han fet superbé. O sigui que teniu una cantera aquí al Canà per a potenciar molt bona. I res més, hi ha ganes de veure a Lluís. No voldria oblidar-me també que el director de fotografia avui no ha pogut vindre, però el director de fotografia i càmera ha sigut Ben Dalmau, el meu soci amic, i ha fet una feina també excel·lent, però espero que el pròxim estreno vindrà. Avui ha tingut un compromís i no podia vindre. I ara arriba el moment que els xiquets tenen més temor. Voldria demanar la presència dels 4 protagonistes, que són Paula, Raquel, Martí i Marc, que pugen a l'escenari, per favor. Ells dos interpreten a la princesa Elisenda, la gran i la petita, i ells, com us podeu imaginar, són el Sant Jordi gran i el Sant Jordi petit. El micro és vostre, si voleu
si voleu explicar alguna coseta. Soc Raquel i faig de princesa. Coreu, coreu, que ve el drac. Hola, soc Paula, tinc 10 anys. Al curtmetratge vaig representar la princesa Elisenda de Montblanc. El curtmetratge va ser una mica intens, però molt xulo, i espero que aquesta experiència se torni a repetir. Gràcies. Soc Marc. Tinc 5 anys. I vaig de Sant Jordi petit. Hola, soc Martí, tinc 10 anys i vaig de Sant Jordi, a este curt. I primer de tot agrair a Lluís per confiar en nosaltres i per aquesta experiència inolvidable que sempre no se quedarà. I he xalat molt en este curt. I ara sí que sí, demanaria la participació, que pugessin a l'escenari tots els participants petits del curtmetratge. Així que vinga, amunt. Si voleu explicar una mica qui sou i una mica el paper que teniu, la gent estarà encantada d'escoltar-vos. Hola, em dic Anna, tinc 7 anys i faig de campesina. Hola, jo soc Vinyet, tinc 11 anys i faig de gent que va votar Bueno, i soc campesina. Hola, soc Àlex, tinc 8 anys i faig del xiquet del sorteig. Hola, me'n dic Josep, tinc 9 anys i faig de l'emissari reial. Hola, soc Aina, tinc 10 anys i jo faig de campesina. Hola, soc Janira, tinc 8 anys i m'ha agradat molt l'experiència. Gràcies. Hola, soc Pau, tinc 8 anys i jo he fet de soldat. Hola, soc Martina, tinc 10 anys i he fet de campesina. Hola, soc la Naya i tinc 8 anys i he fet de campesina i m'ha agradat molt aquesta experiència. Hola, soc l'Aina, tinc 8 anys i faig de campesina. Hola, soc Blanca, tinc 7 anys i faig de campesina. Ara, a continuació, Rubén ens cantarà el tema que ens ha fet expressament pel curt, Prometo tornar.
Així que quan vulgui, Rubén. En una època de mites i de dracs, on el destí jugava cada pas. El petit Sant Jordi amb somnis de valent, ara princesa una deu guardiant el cor trencat. Els sacrificis no seran en va, perquè el valor i el coratge sempre guanyarà. Però l'amor és més fort que els dracs, aquí acaba ja el seu matar. Prometo tornar amb un somriure va dir que el seu cor valent mai ha de desistir. Nostre va venir amb foc i amb por, de volant esperances, somnis i dolor. Però entre la foscor una llum va brillar, la princesa valenta el seu destí va encarar. Els sacrificis no seran en va, perquè el valor i el coratge sempre guanyarà. Però l'amor és més fort que els dracs, aquí acaba ja el seu magatrar. Prometo tornar amb un somriure va dir que el seu cor valent mai va desistir. I el silenci una rosa va néixer, símbol d'amor, d'esperança i de fi. Però l'amor és més fort que els dracs, aquí acaba ja el seu amagatall. Tornant amb un somriure va dir i el seu cor valent mai va desistir. Gràcies. Gràcies, Lluís. Dos cosetes abans de començar. Li vull agrair també a la família Castro, que ens ha ajudat molt també en això, en tot el curtmetratge. Ens va ajudar portant una armadura, i van estar tots allí sempre. Jordi, on estàs, Jordi Castro? No et veig. Bueno, moltíssimes gràcies. Sense vosaltres no ho haguéssim pogut. I demanar que quan s'acabi el curtmetratge, que surten els títols, espereu-vos perquè tornarà a sonar la cançó de Rubén i la podreu sentir més clara, potser, i escoltem-la tots, que val la pena. Gràcies.